Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. El Centre de Promoció Econòmica Molí Fariner està d'aniversari. Fa 10 anys que es va decidir convertir l'antiga fàbrica de filatures en un centre empresarial de gran importància pel municipi. Llavors, jo crec que en aquella època, jo no hi era de regidora, però pel que m'expliquen i que aquests dies he estat aprenent moltíssim d'aquest edifici, va haver-hi l'escola taller, que també va apostar per començar el projecte de rehabilitació, sobretot de la part d'aquí baix. Durant el matí, el molí ha obert les seves portes als ciutadans que han pogut veure, a través de les visites guiades, les instal·lacions dels treballadors i usuaris del centre. I fem la principal activitat en relació a l'economia de la població, tant d'ocupació com de formació per l'ocupació, com tot el que té a veure amb emprenedoria, amb empreses, amb start-ups. També les antigues fotografies dels treballadors moliners, una exposició de maquetes dels usuaris actuals i una mostra de pedres de molí que es troben a la sala d'actes. Un edifici que té previsió de llarga durada. Home, jo crec que sí, no? Que veient el que s'han fet en 10 anys, jo d'aquí 10 anys m'agradaria veure-ho com el doble, triple i quadruple de crescut que està ara. A la tarda s'ha celebrat una jornada empresarial a càrrec de Maria Batet. Emprenedors, nous treballadors i usuaris del centre han exposat les seves experiències. A més, han de ser funcionals i donar-li aquest sentit d'un departament amb oficines, auditoris, sales de conferències, despatxos per gent que ve de fora, un viver d'empreses, un coworking, doncs és una mescla, una barreja molt xula. El conferenciant Emili Duro ha estat present per parlar com es pot viure amb entusiasme i il·lusió i l'acte s'ha tancat amb l'alcalde Xavier Fonollosa, acompanyat de l'equip de promoció econòmica, bufant les espelmes d'un centre on s'han creat més de 50 empreses al Viver, quasi 4.000 persones han trobat feina i més de 500 han realitzat plans d'ocupació.